som-hi! Ser invisible o poder volar? Volar, volar, volar. Abans que ho diguessis. No, és que jo ja em faig invisible quan... Vull dir que... Però això de volar és gairebé màgic. No tenir mai més internet o no poder viure a Catalunya? Aquí sí que m'has tocat. Ja corre! Això és un tercer grau. Aquí sí. Ufa. Sí, també. Podria. Jo Catalunya la porto aquí dins. És igual que vagi. Podria viure fora de Catalunya. Estaria sempre connectada. Sí, tinc internet. Sí, no malament. Què prefereixes? Una dona presidenta que ho faci molt malament o tres legislatures de presidents homes normalets? Jo ja li donaria l'oportunitat a la dona perquè els homes l'han cagat i recagat milers i milers de vegades. Sempre, una dona. Per què? Doncs perquè em surt d'on ens ha de sortir a les dones ja d'una vegada per totes, ja una miqueta, no? Necessitem cagar-la, i molt, les dones, tal com han fet els homes abans. No, no, per empatar no, per superar-ho. Estar en una illa deserta, sola o amb Rita Barberà? Sola, ara que... També potser se m'està passant una idea pel cap... Re, una cosa una mica... No podria fer-ho mai. No tinc aquesta malícia. Seria una companya detestable per tenir una illa. Sempre sola. A més, no tinc cap problema d'estar sola. Què tries? Tatuar-te una estelada a tota l'esquena o una bandera espanyola molt petita a la planta del peu? Per què? Què n'he de fer jo d'una bandera espanyola a la planta del peu? Quita, bitxo! No, me tatuaria una estelada a l'esquena. Anar sense depilar fins que sembli que tens musclos a les aixelles? O que cada dia durant un mes uns paletes et diguin porcades en passar? Home... Aquesta sí. Aquí m'has enganxat. Mira, saps què? Doncs jo voto per deixar-me tota la palambrera a l'aire i que em diguessin piropos al passar tots els paletes que vulguin. Això, diguem-ne, que seria com un pas endavant important, no? Amunt o avall, dreta o esquerra, gats o gossos, sal o pebre. Que vinguin, que vinguin. Dilemes ben negres.